La primera exploració que us proposem és afegir un radi d'acció a l'efecte, de manera que només els clons que es troben a certa distància del punter del ratolí es vegin afectats pel seu magnetisme. Dit d'altra manera, voldrem que aquest bloc només s'executi quan la distància entre un clon i el punter del ratolí sigui menor a un nombre determinat. Comencem per anar a control. Sí. Sensors. Distància A. Triem punter del ratolí. I anem a buscar un comparador d'operadors, perquè volem comparar la distància amb un nombre. Operadors. Menor que. Ja tenim totes les peces necessàries. Així doncs, sí. La distància al punter del ratolí és menor que, per exemple, 100, sí que apuntarem cap al punter. I si no, no farem res. Provem-ho. Ara l'efecte queda força més interessant. Per la segona exploració, augmentarem el nombre de clons considerablement. Provem amb uns 500, per exemple. Tractar amb tants clones ens porta dos problemes nous. El primer és que costa uns quants segons crear-los tots. Snap crea els clones d'un en un i a un ritme relativament lent expressament. Això és així perquè puguem observar a simple vista com el nostre programa funciona. Però podem demanar a Snap que generi tots els clones tan ràpid com li sigui possible. Per fer-ho, utilitzarem un nou bloc de la categoria de control. És el bloc executa de cop. El que fa aquest bloc és obligar totes les instruccions que hi posem a dins a executar-se tan ràpid com el sigui possible, sense esperar que els canvis es vegin reflectits a l'escenari. Així doncs, si embolcallem aquesta repetició amb un bloc d'aquests, els 500 clones es crearan instantàniament. Provem-ho. Doncs bé, no és instantani, però s'hi acosta. El segon problema que ens ha provocat el tenir tants clones és que s'apilen els uns a sobre dels altres. Una primera solució seria reduir-ne la mida. Així els donem més espai i tenen menys probabilitats d'anar a parar a prop d'un altre clon. Així que anem a aparença, fixa la mida A i provarem amb un 30%. Molt millor.